Durant tot l'estiu, els porcs senglars han provocat estralls en els camps de blat de moro del Vallès Oriental. Per això s'ha celebrat una reunió on els afectats han presentat propostes com la castració química o l'ús de vehicles durant les batudes. I quina ha estat la resposta des del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca? No, no, no i no. I que dona la impressió de que la reunió ha sigut inútil. És cert que ja s'han flexibilitzat les condicions per caçar fora de temporada, però sembla ser que no n'hi ha prou. Som nosaltres que tenim la potestat. Nosaltres posem tots els mitjans que podem, però, és clar, avui per avui només podem fer actuacions sota autorització. Aquesta autorització quan s'adona? Doncs quan prèviament han vist els danys. I és que arribat a aquest punt s'han vist obligats a comptabilitzar les pèrdues per presentar més proves a l'administració. D'àrees sembrades n'hi ha unes 270 i la suma dels metres quadrats, que jo vaig anar prenent nota dels metres quadrats que opinava cadascú dels que havien aixafat, ens n'anem a 1977 hectàrees. Tot això significa prop de 80.000 euros perduts i ja són molt els pagesos que es plantegen deixar de plantar blat de moro. Allà les furgades són inclús...